Bon dia a tothom i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural i avui us porto un petit test d'antònims, és a dir, jo representaré accions contràries i vosaltres haureu d'endevinar els dos verbs que representen aquestes dues accions. He de dir que aquest vocabulari serà més aviat del dia a dia. No seran paraules molt complicades, sinó paraules útils del dia a dia. Això sí, he triat verbs que es diferenciïn, que no siguin exactament iguals que en castellà, perquè molts de vosaltres ja parleu castellà, però sí que són verbs que necessiteu al dia a dia si viviu aquí a Catalunya en català. Per aquest motiu, també, és veritat que si ja teniu nivells intermedis o avançats, doncs aquest vocabulari no us suposarà cap problema, de manera que per cada ronda del test on hi aparegui una parella d'antònims, a part de purament endevinar l'infinitiu dels dos verbs, que si ja teniu un nivell entre B1 i B2 en amunt, doncs no us hauria de costar gaire. A part d'això, també us posaré una frase una mica més complicada on s'hagin de conjugar aquests verbs per tal que, fins i tot els que tingueu nivells més intermedis o avançats, doncs també tingueu alguna cosa que us suposi un repte. De manera que hi haurà dues tasques. Primer, endevinar els infinitius dels verbs i, després, fer aquestes frases una mica més complicades que he comentat. Llavors, us posaré un exemple molt senzill de com anirà la cosa. Aquí tinc la meva cartera i, doncs, la cartera la puc obrir i la puc tancar. Sí? Fàcil. Aquesta podria ser una parella d'antònims, obrir i tancar, que jo representaria fent això i la primera part de la tasca seria que vosaltres penséssiu aquests dos infinitius, obrir i tancar. Això, per la gent de nivell més baix, ja és una tasca interessant. I després vindria la segona part de la tasca, que és construir frases amb l'imperfet de subjuntiu i el condicional. I vull que en feu dues de frases d'inverses. Ara us ho ensenyo. Per exemple, la frase, vull que utilitzeu aquesta estructura del si més imperfet de subjuntiu, coma, i després condicional, sí? Per tant, puc dir, si no obrís la cartera, la tancaria. I també puc dir, si no tanqués la cartera, l'obriria. Sí? Per tant, aquí veieu que heu de conjugar els verbs en imperfet de subjuntiu i en condicional i, a més, posar algun pronom de complement directe, el que toqui en cada cas, de manera que això és el que s'haurà de fer per cada parella d'antònims. Molt bé, doncs comencem. Aquí tinc una bossa i aquí tinc un bolígraf. Les dues accions són... Sí? Una acció, l'altra acció. Us deixo un moment per pensar en els dos infinitius. També podeu posar el vídeo en pausa si encara hi heu de pensar una mica. Ara us donaré la solució. Tindríem posar el bolígraf a la bossa i treure el bolígraf de la bossa. Si algú, en lloc de posar, ha dit ficar o introduir, també seria correcte, i treure també està acceptat com a traure, de manera que si heu dit alguns d'aquests verbs també seria correcte. I ara heu de fer aquelles dues frases amb l'imperfet de subjuntiu i el condicional. Recordeu que amb la cartera era si no tanqués la cartera, l'obriria, i si no obrís la cartera, la tancaria. Doncs... Ui, el gat miola per aquí. No sé si l'heu sentit. Doncs això, el mateix. Heu de fer aquestes dues frases amb l'imperfet de subjuntiu i el condicional, però amb aquestes dues accions. Vinga, penseu-hi un moment, poseu el vídeo en pausa si ho necessiteu, i ara us donaré les respostes. Doncs seria, si no posés el bolígraf a la bossa, el trauria. Vigileu com s'escriu el verb treure. Si a més heu posat encara un altre pronom, com si no posés el bolígraf a la bossa, l'entrauria, això ja és nivell C2 quasi, però bé, aquest en tampoc és estrictament necessari. I l'altra opció, al revés, seria si no tragués el bolígraf de la bossa, li posaria. Aquest i sí que us recomano posar-li, sí? L, complement directe, i complement de lloc. Aquí sí que el i s'utilitza molt més que el li posaria, aquest i s'utilitza molt més que no pas el l'entrauria. Aquest en realment no s'utilitza tant. Si només heu dit el posaria, no és incorrecte, senzillament no esteu fent referència a la bossa. Vinga, passem a la segona parella de verbs. Aquí tenim un got i un pot, no és el mateix un got que un pot. El pot està ple d'aigua i el got, doncs, no hi ha aigua. I la primera acció és
l'acció és sobre el got, sí? La primera acció és aquesta. Hem fet aquesta acció sobre el got. I la segona acció és aquesta també sobre el got, sí? Doncs això, heu de pensar quins serien aquests dos verbs. Us deixo un moment perquè hi penseu, sí? Poseu el vídeo en pausa si cal. Doncs la primera acció seria omplir el got d'aigua. Potser algú ha pensat en el verb abocar, també seria correcte, però al contrari d'omplir seria... Clar, ara tenim el got una mica ple i si fem això, el got ens queda buit, per tant el que hem fet és buidar el got, sí? Per tant tenim omplir i buidar. I ara podeu pensar en les dues frases amb l'imperfecte subjuntiu i el condicional. Vinga, si cal poseu el vídeo en pausa. Seria, si no omplís el got amb aigua, el buidaria. I al revés seria, si no buidés el got d'aigua, l'ompliria. Sí? Abans de continuar, aprofito per recordar-vos que podeu trobar la transcripció sencera i l'àudio en MP3 per descarregar d'aquest vídeo i de tots els altres que pujo al canal a la plataforma de Patreon del projecte, on amb una petita subscripció mensual podeu obtenir aquests materials que he comentat per treballar amb més profunditat els vídeos que pujo a YouTube i, a més d'aquesta manera, donar suport al projecte. Moltes gràcies a tots aquells que ja us hi heu subscrit. Molt bé, passem a la següent parella de verbs i tornem a necessitar el bolígraf, però aquest cop només el bolígraf. Ara mateix el tinc sobre la mà. Primera acció. Segona acció. Segona acció. Tenim aquests dos verbs. Us deixo un moment per pensar-hi, també. Poseu el vídeo en pausa si fa falta. Doncs la primera, bastant fàcil, no? Agafar el bolígraf. Si algú ha dit prendre el bolígraf, és correcte, és una mica antiquat, però es pot dir, jo no ho dic mai així, però utilitzo el verb prendre en altres circumstàncies, no en aquesta, però correcte ho és. I l'altre, també hi ha més d'una opció. Jo el que diria, en el meu dialecte, realment és una composició de dos verbs junts, que jo diria deixar anar. Sí, tinc una cosa i la deixo anar. Ha caigut. L'altra opció, que també és correcta, és soltar. Jo solto el bolígraf. El que passa és que això sí que aquí en el dialecte central no se sent mai. Ni jo ni els del meu voltant diem solto una cosa o el verb soltar. Sempre diem deixar anar. Però correcte ho és. I ara podem construir aquelles dues frases. També, si cal, poseu el vídeo en pausa per pensar-les. La primera seria, si no agafés el bolígraf, el deixaria anar. I l'altra seria, si no deixés anar el bolígraf, l'agafaria. Molt bé, passem a la següent parella de verbs. Tornem a utilitzar la meva cartera, me la col·loco sobre la mà, imagineu-vos que això és una superfície, sí? I jo ara faig, com ho faig? Aquest moviment sobre la cartera, sí? Un moment, la col·loco més cap aquí, ara. Primer moviment. Uf, no llisca això, No puc, hem de canviar d'objecte. Aquí, veiem si això sí que llisca. Primer moviment. Sí? I segon moviment. Sí? Imagineu-vos que això és el terra i que fem aquest moviment i aquest moviment. Sí? Doncs això, penseu en aquests dos verbs. Us ho trobareu aquí a Catalunya a les portes, sí? Per aquest moviment i aquest moviment amb la porta també. Vinga, penseu en els dos infinitius. I estaríem parlant dels verbs empènyer i estirar, sí? I ara proveu de construir les dues frases que ja hem estat fent amb els altres verbs, també si cal poseu el vídeo en pausa, i seria, si jo no empenyés la funda, l'estiraria, i si jo no estirés la funda, això és la funda del mòbil, l'empenyaria, sí? Vinga, continuem, que ja queda poc. Només ens queden dues parelles d'antònims. Agafem dos bolígrafs aquesta vegada. Els tinc en aquesta posició, sí? I primera acció. Segona acció és respecte als dos bolígrafs, sí? Així i així. Molt bé, doncs el mateix intenteu pensar en aquests dos infinitius.
Pauseu el vídeo si fa falta. Doncs aquí els dos bolígrafs estan a prop, no? Per tant, el que fem és apropar-los, sí? I aquí els dos bolígrafs estan lluny o allunyats. Per tant, el que fem és allunyar-los, sí? Apropar, allunyar. Si algú ha dit ajuntar, bueno, no és incorrecte. No, en aquest cas potser no seria el verb que jo utilitzaria. Més aviat, per exemple, si tu tens dos papers i els grapes, això sí que estàs ajuntant els dos papers, però això com de reduir la distància entre dues coses, el millor és apropar. Si algú ha utilitzat, però, el verb acostar, també seria correcte, sí? Perquè aquí estan un al costat de l'altre, per tant, acostem un bolígraf cap a l'altre o acostem els dos bolígrafs. Tot i això, crec que el que representa millor aquesta acció és apropar, però acostar també és correcte. I ara podem fer les dues frases amb l'imperfecte subjuntiu i el condicional, i seria: si no apropés els bolígrafs, els allunyaria. I l'altre, al revés, seria: si no allunyés els bolígrafs, els aproparia. Sí? I ara farem l'últim. I el problema és que em sembla que fent aquest últim sortiré del quadre que estic gravant, però no passa res. La primera acció és aquesta i la segona acció és aquesta. Doncs això, heu de pensar quina és aquesta i quina és aquesta. Sí? Aquí tinc la cadira. Doncs penseu-hi un moment en els dos infinitius. Doncs aquesta primera seria aixecar-se, sí? Jo m'aixeco de la cadira. I un cop m'he aixecat, la segona és asseure's, sí? Jo m'assec a la cadira. Aquí hi ha diferents opcions. Si algú ha utilitzat el verb seure, no em sembla malament. Asseure's posa més èmfasi en el moviment, però seure també es pot utilitzar així, per tant també seria correcte. I en comptes d'aixecar-se, si algú ha utilitzat alçar-se, cap problema. És una mica més, potser, no sé si dir antiquat, una mica més formal, sona una mica més d'un registre una mica més elevat. Normalment jo no dic m'alço de la cadira, sona això, sona una mica elevat de registre, però correcte ho és, sense cap problema. I per tant aquí també podríem fer les dues frases que hem estat fent tota l'estona. Si cal, poseu el vídeo en pausa per pensar-les. La primera seria: si jo no m'aixequés de la cadira, podríem dir m'hi asseuria, o sense el pronom de lloc m'asseuria, també seria correcte. I l'altre seria: si jo no m'assegués a la cadira, m'aixecaria, o si volguéssiu posar el pronom de la cadira, seria: si jo no m'assegués a la cadira, me n'aixecaria. Com us dic, aquest pronom an com a complement de lloc quan és l'origen del moviment no s'utilitza tant com el i, que és la destinació o el lloc on passa l'acció. Aquest i sí que s'utilitza molt. Aquest an no s'utilitza tant quan parlem, tot i que és perfecte, és el més correcte que hi ha, és utilitzar-lo, però molts cops no l'utilitzem. Si heu de fer un examen de nivell C1, perfecte que el poseu per parlar el dia a dia. Genial si teniu ganes de posar-lo, però si no, els catalans crec que la majoria de vegades tampoc no el posem, excepte en alguns verbs que sempre hi és com me'n vaig. I m'acabo de recordar que tenia una altra parella de verbs que al final no sé per què no l'havia inclòs aquí, així que farem encara una ronda més. Imagineu-vos que això és una muntanya, sí? Més o menys té forma de muntanya, més o menys. Doncs imagineu-vos que aquest és l'excursionista, que comença des d'aquí, i la primera acció que fa és tuc, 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 fins al cim de la muntanya, i la segona acció que fa és tuc, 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 fins al peu de la muntanya, sí? Per tant, primera acció, segona acció. Vinga, penseu en els infinitius corresponents. Si cal, pauseu el vídeo. En el primer cas, l'excursionista puja la muntanya i, en el segon cas, l'excursionista baixa la muntanya. Sí? I si féssim aquelles dues frases que hem estat fent tota l'estona, si cal, penseu-hi, pareu el vídeo. Ara us les dic jo, si ja les teniu. Seria: si l'excursionista no pugés la muntanya, la baixaria. I l'alternativa seria:
si l'excursionista no baixés la muntanya, la pujaria. Aquí hem utilitzat pujar i baixar amb complements directes, com pujar la muntanya, baixar la muntanya, es pot fer així, però també podríem utilitzar-ho com a verb intransitiu amb complement de lloc, és a dir, puja a la muntanya i baixa de la muntanya, i en aquest cas seria si l'excursionista no pugés a la muntanya, en baixaria, i l'altre seria si l'excursionista no baixés de la muntanya i pujaria. Sí? Doncs bé, aquí s'acaba la mímica d'avui, al teatre. Ja fa unes quantes setmanes vaig penjar aquell vídeo de la rutina diària, rutina matutina, i va tenir bona recepció, us vau dir que us va agradar, i com que sempre faig vídeos on xerro molt, jo quan començo a xerrar xerro i em passo mitja hora xerrant, a vegades el que dic està bé, però a vegades em sembla que xerro massa. Llavors, està bé que continuaré fent els vídeos de xerrameca, però crec que també està bé que de tant en tant faci alguns vídeos així una mica més visuals, no? Com aquests, que sigui un tipus de contingut diferent, un altre tipus de contingut perquè el tingueu. No sóc un gran actor, potser puc anar pensant en maneres de representar millor altre tipus de vocabulari. Això és molt fàcil de representar, però vocabulari una mica més avançat realment no sabria ni com representar-lo. No sé si em puc ajudar una mica de la intel·ligència artificial, que jo li doni unes accions i em faci un vídeo on un personatge faci totes aquestes accions potser més complicades que jo no puc representar davant de la càmera. No sé si podria fer-ho. Però bé, això ha estat tot per avui. Espero que us hagi sigut útil el vídeo. Si és així, podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram i donar suport al projecte a través de la plataforma de Patreon. Això és tot per avui. Ens veiem a la propera. Apa! Siau!